Benvinguts i benvingudes a aquest vídeo en el que us donaré una recepta ben senzilla, la de l'arròs amb llet, unes postres molt populars arreu del món. Necessitarem poquets ingredients. 500 ml de llet sencera, 35 grams d'arròs, preferiblement rodó, 35 grams de sucre, la pell de mitja llimona i mitja branca de canyella. La pela de llimona ha de ser ben fina i no ha de tenir la part blanca, que és molt amarga. Com la majoria de receptes, es pot resumir en una tasseta de llet i 4 cullerades soperes de sucre per cada litre de llet, a més d'una llimona i canyella al gust. L'elaboració és molt fàcil. Només cal dur al foc lent tots els ingredients en una cassola i anar remenant. Primer remenarem de tant en tant, i quan comenci a bullir estarem més pendents i no deixarem de fer. Hem de tenir una mica de paciència i esperar que comenci a espessir. Busquem una textura cremosa i ho hem d'enretirar del foc una mica abans del punt que vulguem aconseguir, ja que encara espessirà més al deixar-ho refredar. Un cop ho traiem del foc, aboquem la barreja al recipient, que pot ser una cassoleta de fang com la de la crema catalana o pot ser qualsevol got. Deixem refredar una estona a temperatura ambient i després ho portem a la nevera una mitja horeta, com a mínim. Abans d'emplatar, s'hi pot posar una mica de canyella en pols. Si, en comptes de tirar-la directament de l'envàs en el que ve, es fa a través d'un colador fi, queda molt més uniforme i maco. I ja el podem servir. Si voleu saber com fer les llengües de gat amb el que l'he servit, cliqueu a l'enllaç que us deixaré a la descripció del vídeo. Apa, doncs ja ho tenim. Mireu quin goig. Bon profit i a reveure!